Aquests 10 volums dels comtats de la Catalunya carolíngia tenen una introducció, després tenen també l'apartat dedicat als mapes toponímics. En conjunt, d'aquests 10 volums, hem pogut localitzar aproximadament uns 6.500 topònims, que representen aproximadament un 65% dels topònims conservats, o sigui, és una quantitat bastant notable, localitzats així amb precisió. Després també hi ha uns mapes dedicats a aspectes més econòmics en cada un d'aquests volums, on es representen, per exemple, les vies, on es representen els molins, on es representen també els camps, els boscos, etc. Hi ha així mateix també, al final, uns mapes dedicats a temes més polítics, administratius, senyorials, on es reflecteixen, per exemple, els dominis, es reflecteixen els dominis de cada un dels grans monestirs, i finalment, al final, a cada un dels volums hi ha els índexs que permeten d'ubicar, de localitzar tot el conjunt de topònims que s'inclouen en els mapes de topònims.